I finalment també en aquesta mateixa categoria ha estat guardonada Laia García Ferran. Aquí demanem ja que pugi i ho faci juntament amb Helena Rodríguez, directora del Col·legi L'Estonac, l'Ensenyança de Tarragona, i que ens acompanyi també Josep Lluís Pau, que és director d'activitats científiques del Centre de Lectura. Tutora del treball també puja. Aquest... Gràcies a la directora, a la tutora del treball, que no ens havíem recordat de cridar-la, i al director d'activitats científiques del Centre de Lectura d'aquí de Reus. Laia García ha iniciat aquest curs al grau de Biotecnologia a la URB. És l'autora del treball Funcionen els remeis de l'àvia, un estudi sobre l'efectivitat d'antibacterians naturals. Quan vulguis. Bé, vaig titular el meu treball Funcionen els remeis de l'àvia, perquè l'objectiu principal era provar l'efectivitat d'antibacterians naturals, era provar l'efectivitat d'aquests antibacterians amb tres remeis naturals, tots tres ben coneguts. Un bulb, l'all, una planta, la farigola, i una substància d'origen animal, la mel. En la part teòrica del treball vaig realitzar un estudi sobre l'estructura bacteriana i una recerca bibliogràfica dels compostos que eren els responsables d'aquestes propietats. Posteriorment, en la part pràctica, al laboratori vaig realitzar tres proves diferents, una per a cada remei. En el cas de l'all vaig realitzar un antibiograma, una corba de creixement per la mel i unes dissolucions seriades amb lectures d'absorbància pel que fa a la farigola. Els resultats obtinguts no van ser els esperats, però aquí és per mi la part més important del treball, ja que és on vaig haver d'entendre i intentar justificar aquests resultats per poder extreure'n conclusions. Aquí també era on entrava en joc un correcte plantejament de les pràctiques, és a dir, un bon disseny experimental. Em va semblar interessant treballar en aquest tema, ja que actualment l'ús dels antibiòtics està, per coses banals, està augmentant. I més a prop del que ens pensem, tenim remeis que ens poden servir per tractar aquestes infeccions bacterianes poc importants, però freqüents al nostre dia a dia. I ja per acabar, m'agradaria acabar amb una frase d'una investigadora de l'Institut IRTA, on diu que los antimicrobianos son una buena herramienta y se han de utilizar tanto como sea necesario, tan poco como sea posible, que esta es la regla de oro. Gracias.